el tema de la setmana, un dels temes de la setmana, que és la destitució d'Ernesto Valverde com a entrenador del Barça i el fitxatge de Quique Setién. Comencem per Valverde i com es va acomiadar. Sí, senyora. Parlem de comiats i de rebudes. I clar, el Valverde ja sabem com és. El que vaig a dir ara és una mica avantatgista, si voleu. Però, ja posats a fer una secció de comunicació, vaig analitzar la carta de comiat. Val. Sapigueu diverses coses. Una d'elles, les coses importants van en frases curtes sempre. Val. I a la carta comencen 2 frases curtes, que són el que volia dir. Després d'aquestes 2 frases ja s'havia acabat tot. I després, i també, que la veritat va després dels pros. Alguna vegada ho havíem dit. Fixeu, diu, mi etapa como técnico del Fútbol Club Barcelona ha llegado a su fin. Punto. És a dir, això és evident. Han sido 2 temporadas y media muy intensas ya desde el principio. Com ja desde el principio no agrada. Neymar... Perquè la intensitat hauries de viure bé, però ja des del principi es sembla que la cosa li feia nosa. Però aquí ve la cosa, diu: en este tiempo he vivido momentos muy alegres celebrando victorias y títulos. Perfecto. Vale. Pero Ara. también otros duros y difíciles. I ell, el que està sentint, és que la veritat de veritat està després del pro. És a dir, ha guanyat títols, però aquest senyor les ha passat canutes. I no pot ser que s'hagi tret un pes de sobre? És a dir, tot i que li facin molt mal, que el facin fora, i a més de la forma que ha estat, jo crec que al cap de 3 setmanes es llevarà al matí i dirà: ai, mira, va, què faig avui? Quina nova vida que tinc. Puc llegir el diari Esport sense problemes. I no m'estarà emprenyant amb històries. Sí, senyor, perquè a més fixa que, com diu el Marc, la frase amb la que tanca aquest paràgraf és una frase que demostra quin tipus de lideratge té. Ara parlarem d'això. Diu, però por encima de todo, és a dir, tu ets l'entrenador del Barça, has vingut a guanyar títols, dius, les he passat canutes, i crec que les he passat més canutes que els títols que he guanyat, però diu, por encima de todo, quiero destacar la experiencia vivida y el cariño que he sentido de los aficionados. És a dir, que el senyor Valverde, el que el mou no és els grans resultats que puguin fer-lo un personatge a la història, fins i tot pot tragar la quina que li han fet anar tragant aquest temps, i ella el que valora és aquest vincle social, aquest vincle personal, aquesta empatia amb la gent. I això ens porta a la segona cosa que volíem explicar avui, que és obrir la porta al Quique Setién. Però quan ho vam estar comentant amb l'Aina, vam dir, anem a parlar de lideratges, de com entres en un lloc i com et posiciones com el nou cap. Com és el nou cap? Doncs jo us proposaria una anàlisi que podeu fer ara mateix als vostres caps directament, i si vosaltres mateixos sou caps, us autoanalitzeu. 4 tipus possibles de caps que tenen a veure amb 2 variables. Una variable és la persona que li agrada fer les coses sol, pim pam pum pim pam, o les agrada fer amb equip, i la persona que és extrovertida o que és més aviat introvertida i tancadeta. Llavors, a partir d'aquí, tipus Valverde, persona tancadeta i que li agrada fer les coses amb equip. Amb la qual ell valora per sobre dels títols l'empatia, el bon vincle que ha tingut amb els jugadors, el bon rollete, l'amor de los aficionados i tal. Seria aquest lideratge empàtic. Després podríem tenir un altre lideratge de gent que també li agrada fer coses en grup, però en lloc de ser introvertit és realment extravertit, que són els inspiracionals, els inspiradors. Som capaços de tot, ho farem tot, he vingut aquí però ens ho guanyarem, prometo treball i tal. Però aquest seria Guardiola o no? Guardiola. Guardiola vindria a ser aquest més inspiracional, de dir, escolta, jo prometo treball. Vinga, come on everybody, va, come on. Kevin, go here, Kevin, left, right. Sterling. Però clar, aquí, perdona, aquí estàs dient tipus de lideratge, però s'ha de ser bo. Si no, fas més aviat el ridícul. Si ets un inspirador i la cagues al primer partit o al primer moment... No al primer partit, perquè Guardiola la va cagar els 2 primers partits. Parles per mi? No. Però vull dir que... No, Guardiola no, però sí. Saps? Al final és com un bluff. És veritat. Després, si la vida no gira al teu favor, tenim un problema. Però el que sí que és cert és que la gent que tendeix a inspirar els altres, tendeix a inspirar els altres en tot. En el sopar de Nadal, anar a buscar la coliflor al Mercadona. És una mica aquest el rotllo, no? Come on, go, Kevin, to the cauliflower, to the Mercadona. Come on. És el Tesco allà. Fixa't que el que passa amb això és que dèiem, tot fet i tot per fer. Quan algú diu tot fet i tot per fer és un inspirador. Tot guanyat, tot per guanyar. Perquè has fet 6 títols, va, recollim, anem cap a casa, ja està bé. Ara el que vull és l'amistat de la gent i tal. No, l'inspirador el vol això. Llavors, tenim aquests 2 casos, no? Aquest més empàtic i aquest més inspirador. Després hi ha aquelles persones que li agrada fer les coses sol i que realment es mou per resultats. No? És a dir, el cas del Mourinho hem vist els casos de l'empàtic. L'empàtic és l'introvertit que vol el grup. L'inspirador és el que li vol el grup, però que és extravertit. Ja anem a parlar els que no treballen en grup, els que treballen sols. Els que treballen sols i són extravertits són resultadistes. Jo faig això, jo he guanyat això, els jugadors no importen. Soc jo d'alguna manera. I després hi ha un altre tipus, que és el que fa les coses sol,
Però en lloc de treballar amb la lògica aquesta de l'extraversió, és molt introvertit, que són els superentesos. Per mi Zidane, això seria potser, també. Zidane o el Bielsa. Que dius, és un geni, ja, hòstia, però és un geni, perquè realment ho fa tot sol, ell fa aquelles teories raríssimes, el grup se li refot una mica, és introvertit, ningú l'entén, i tots tenim aquests caps. El cap o és un d'aquests analistes superentès, o és un resultadista com el Mourinho, o és un inspirador com el Guardiola, posem per cas, o és un empàtic com el Valverde, i tots ens movem amb això. I tots volem donar-li voltes. Què és Setién? Setién, ahir em va sorprendre dues coses. Una, un tall que et proposo que posem, que és que ell, el discurs és d'inspirador, però el to i les maneres em fan pensar més en un tipus Valverde. Escoltem això de la il·lusió aquesta que diu. Lo más importante es que trataré de transmitir a los futbolistas, porque al final todos sabemos que dependemos de ellos, transmitirles de verdad ese entusiasmo, esas ganas, ese querer ganar, esa confianza. Que de verdad Carles, dius, transmitir-le este entusiasme... És que està cansat, aquest senyor. Arriba ja... És la manera de parlar. És que la manera de parlar diu molt. Valverde tenia una manera de parlar, d'expressar-se. Bartomeu té una manera. I això em sembla que impregna el club. Que sembla mentida, que dius, no pot ser, perquè el que impregna són les decisions. No. És que és l'actitud. Això és l'actitud, crec que impregna. És que el lideratge es mostra en tot. El lideratge es mostra amb el que dius, es mostra en com ho dius, es mostra com et vesteixes, es mostra en com et mous. I, clar, ahir el Setién diu unes paraules que les llegeixes a la premsa i dius que xulo, no? La il·lusió, transmitiré mis ideas, mis idearios, moriré con mis ideas. Transmet por abans que il·lusió. Sí, i aquí se'l veia que estava molt impressionat. I això remata, si voleu, amb la frase que passarà a la història de l'entrada del Setién a Can Barça, que és la frase aquesta on parla de les vaques. Mira, la podem escoltar. Ni en mis mejores sueños hubiera podido imaginar estar aquí. Ayer estaba paseando al lado de las vacas allí en mi pueblo y hoy estoy en la ciudad deportiva del Fútbol Club Barcelona entrenando a los mejores jugadores del mundo. Però perdona, però puto crac, no? Sí. No se li pot negar la sinceritat absoluta i el fet després acaba la frase dient, mira, jo després d'entrenar al Barça em puc morir, perquè no ho milloraré mai, això. És a dir, també diu molt del cos de persona. Home, entrenant al Manchester City. Per favor, va, Comet. Veurem. En qualsevol cas, gran anàlisi el que ens ha fet el Lluís Pastor de Valverde i de Setién, nou entrenador del Barça. Gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres. Gràcies, un aplaudiment. Gràcies.